Bé, bon dia a tothom. L'objecte d'aquesta conferència que ens farà avui en David Casado és iniciar un cicle de conferències que hem posat en marxa des de l'itinerari de recerca epidemiològica i prevenció, polítiques de prevenció, especialment orientada als alumnes de tercer, però que està oberta a tots els alumnes de l'epidemiologia, i que bàsicament vol complir amb un objectiu, i és que tots sabem que la criminologia és una ciència que el que pretén és analitzar les causes del delicte i proposar polítiques preventives i de control del delicte. El problema és que la criminologia és a casa nostra una carrera molt jove. Encara fora d'aquestes parets d'aquesta casa no se sap ben bé per què serveix. Ens hem de fer un espai, sobretot vosaltres, que sou els que us heu de buscar la vida com a criminòlegs. I la idea que seguim, la idea que perseguim amb aquest cicle de conferències és, en certa manera, fer una reflexió sobre aquells espais que en aquests moments, com a mínim a Catalunya, són espais on la criminologia té un pes potencial, en alguns casos potencialment molt important, i en d'altres ja no tan potencial. Ja veureu en una conferència a la propera que estem preparant, i ja és un fet, és un facte que hi ha un espai que s'ha construït la criminologia aquí a casa nostra, com a d'altres països, i que per tant del que es tracta és de veure nichos ocupacionals i a la vegada llocs on hem de lluitar tots plegats perquè la criminologia tingui major presència. Hem de convèncer institucions, malgrat a vegades no les hem de convèncer, ja ho veureu. Jo crec que el cas que avui es presentarà David Casado, que està treballant, és analista de l'Institut d'Avaluació de Polítiques Públiques, ell ens farà la presentació una mica més acurada d'aquest institut, que és el que fa. En aquest institut, en aquests moments, que jo sàpiga, no hi ha cap criminòleg contractat, però és un institut multidisciplinar, hi ha analistes de diferents disciplines, però ells són molt sensibles a que la criminologia és precisament una de les ciències que més ha avançat en l'avaluació d'impacte de les polítiques de prevenció que es fan. Per tant, estic convençut que l'IVALUA seria un espai on podria en un futur haver una col·laboració amb criminòlegs d'una manera bastant clara, perquè és una disciplina que no està a perdre en aquest sentit. Així com hi ha altres disciplines que el tema de l'avaluació ho tenen una mica verd, no l'han desenvolupat gaire, la criminologia, per sort, per tots nosaltres, és precisament una de les disciplines capdavanteres en l'avaluació de les polítiques de prevenció i de l'impacte de les mesures que es proposen des de la criminologia. Per tant, avui comencem aquest cicle de conferències amb en David Casado. Faré una breu presentació de qui és. En David Casado és un ex-col·lega nostre. Ell és doctor en Ciències Econòmiques per la Pompeu Fabra. Va obtenir el premi a la biotesi doctoral per part de l'Institut d'Estudis Fiscals i va estar treballant aquí a la Pompeu Fabra durant 12 anys com a investigador, i des de fa uns 4 anys, o 5 ja, 5 anys ja, està a l'Institut d'Avaluació de Polítiques Públiques, IVALUA, una institució acabada de crear, de fet, que va s'incorporar quan es va crear, i que aquest institut està creat per un patronat del qual la Pompeu Fabra forma part, també la Generalitat i altres institucions públiques i privades que formen part d'aquest institut, però la Pompeu és patró, patrocinador d'aquest institut. I res més, deixo que s'expliqui una mica el que vulguis dir-vos. Vinga, gràcies. Gràcies, Sebastià. De fet, a més de ser investigador a la Pompeu, vaig ser profe d'economia durant els 10 anys, i aquesta era una de les classes on vaig començar amb les classes, crec, ara ja fa més d'una dècada, o sigui que és un plaer estar altre cop aquí. Realment, si em permeteu deixar pel final,
són la pregunta, la discussió, les curiositats que podeu tenir sobre l'Institut. I em centraré ara en intentar transmetre-ho, en què consisteix això de l'avaluació de programes en l'àmbit específic de la criminologia. Com veieu, el títol tenia un efecte purament provocador, pensava que era una manera que us apropéssiu aquí a què ens explicàvem, no? Perquè em va comentar que molts de vosaltres comenceu la carrera amb la idea de convertir-vos en part de la policia científica, no? Una mica això va per modes. Jo quan era estudiant fa encara més anys, recordo que molts metges es van apuntar perquè feien una sèrie que es deia Cor Obert, no? I la meva promoció volia ser cirurgià, no? S'estilava llavors. Això està documentat i aquestes puntes de vocacions estan molt correlacionades amb el que són les sèries televisives, no? Després la vida va com va, jo no sé ni per què vaig començar a estudiar economia, ja ni ho recordo, no? Però el que sí que sé és que ara em dedico exactament a això que hi ha al final de la frase, que és l'avaluació del programa, no? Llavors, si em permeteu, la pretensió de la xerrada és fer un itinerari des del que us va portar alguns de vosaltres a estar aquí, allà on podríeu arribar en un temps si continueu estudiant aquest tipus de coses. Llavors, deixeu-me que m'interrogui a mi mateix, amb voluntat pedagògica, com si fossi vosaltres. He posat l'avaluació de programes. Programes, què són els programes? Els programes de les polítiques apareixen en àmbits ben diversos. Aquí podeu veure alguns exemples. Si aneu a l'àmbit sanitari, una política, el programa seria la llei antitabac, tota la normativa que es va promulgar fa uns anys amb la pretensió, no, de que el tabaquisme disminuís un cert percentatge. També és una política o un programa reflexionar sobre la possibilitat de posar impostos específics als greixos saturats per millorar l'estat de salut de la població, no? En l'àmbit laboral hi ha múltiples programes o polítiques. Penseu, per exemple, en el nostre entorn, en el Servei d'Ocupació de Catalunya i la formació ocupacional per als aturats, no? En aquest intent de millorar les seves capacitats tècniques i intentar que puguin trobar d'aquesta manera una feina. Però tot aquest moviment era innovador del foment de l'emprenedoria, no? Aquesta idea, no sé si encertada del tot, de que dins de cada aturat hi ha un empresari potencial, no? I el que fa falta és que en uns cursos es desperti aquest emprenedor que portes dins, no? Muntis una empresa i surtis de l'atur. Més exemples en d'altres àmbits. En l'àmbit educatiu també hi ha molts programes o polítiques de tot tipus. Recordareu, potser alguns de vosaltres, el programa 1x1, un ordinador per cada any, fa un temps, un programa que està congelat i que pretenia, de la mà de les TIC, millorar, no, el rendiment acadèmic dels nostres alumnes. Però també en el nostre entorn, l'anomenat Pla Nacional de Lectura, que pretén millorar les competències lectores dels estudiants de primària, dels nostres escoles. Serveis socials, també exemples del nostre entorn, els perceptors de la renda mínima d'inserció, programa que probablement coneixeu, gent que no té cap tipus de recurs, rep aquesta ajuda econòmica, però a més, un seguit d'activitats, no, de mesures que pretenen que aquesta gent trobi una feina. De nou, un programa destinat a un públic determinat. O en l'àmbit de l'Ajuntament de Barcelona, un projecte curiós, el projecte Radars, també de serveis socials, que el que pretén és que els barris, no, els botiguers, la gent del barri estigui atenta a la gent gran que viu sola, per si detecta canvis en el seu comportament, informar, no, a l'administració per qui inicia algun tipus d'intervenció o servei. Més probablement en l'àmbit de la prevenció del delicte, del que us toca a vosaltres més a prop, no? Alguns exemples simplement per aterrar el que són els programes en l'àmbit de la criminologia. Programes famosos són els hotspots dels Estats Units, que el que busquen és inundar zones especialment calentes de crim, no? Amb molta policia, amb la pretensió que això farà disminuir els delictes. Potser n'heu sentit a parlar després de vostres dos anys llargs de carrera. També tota mena de programes dins i fora de les presons per presos i expresos, de caràcter formatiu, laboral, intentant, no, fomentar la reinserció d'aquests presos quan abandonen la presó. Programes també per evitar la reincidència d'agressors sexuals. Surten tot sovint als mitjans de comunicació.
I hi ha un caràcter encara més preventiu, no? Intentant actuar des de l'origen. Hi ha alguns programes, sobretot als Estats Units, que busquen, no? En les escoles de primària que estan en zones més desfavorides, intentar actuar per evitar la comissió després de crims, per part de nanos que tenen un risc elevat de convertir-se en un temps després de delinqüent. Deixeu-me posar un exemple concret sobre la prevenció del delicte. En l'àmbit dels Estats Units hi ha un conjunt de programes que tenen el nom genèric de Scott Straight. Això, aquí la traducció és la idea de Scar és cicatriu, no? Immediatament cicatritzar algú. La lògica és petits o joves delinqüents, no? Entre 15, 16 i 17 anys, que tenen algun petit delicte, se'ls sotmet a una visita a un entorn carcelari, a una presó, i els presos, no? Li expliquen de manera molt gràfica quines poden ser les conseqüències d'iniciar una carrera criminal. No? Aquests programes van començar als anys 70 als Estats Units i encara es porten a terme en alguns estats. Ara és aquell moment que m'he preparat amb il·lusió un vídeo, no? Per mostrar el punt, i segur que no funciona. No? Sí, ja, però bé, ho intentarem. Si no, com ja el tenim, m'aturarà. Això il·lustra el contingut del programa. Dura molt poc. Veiem si funciona. L'ordinador és el mateix que estava a la darrera classe que vaig donar, no? Fa 5 anys. Bueno. I advise you guys to be careful. Watch your mouth, watch your tongues. Don't look at my... Don't challenge anyone. Nobody here cares about how you feel. Nobody here knows you. Nobody here your family. The dangers that the detainees face when they come here is obviously they can be physically assaulted, sexually assaulted, and fear of being assaulted takes a toll on you psychologically. Don't look at really like the mind state, you know, you would lose your mind. I've been in 3 years, I've been in 3 blocks since I've been here, and every block I've been in, just people just come here for no reason to fight you, and you get so stressed out. Some people get ready to want to kill themselves, they can't take it. I just see it all. I once thought that I could handle jail. I thought I could handle anything. And then when they put me behind those bars, then I realized what I could really handle, which is pretty much nothing. It's like living in hell, don't want to be here. It sickens you. This is our quiet room. Our quiet rooms for suicidal detainees or extremely violent detainees. Anytime a detainee feels homicidal or suicidal, this is where they will go. Some people can't take it because they end up hearing voices. Everybody walk by and just smell in there. It's one cell, you get one mat, and you don't have clothes on. Every day you gotta look over your back, you ain't protected. I see you kill yourself and scared. You gotta have a little mind frame. This is not that for no one to be in. Bueno, el vídeo també il·lustra la dificultat de l'anglès, quan no el parlen de l'àrbit de Harvard, no? Però, bàsicament, la intervenció és això, sotmetre al nano, no? El jove delinqüent, què passarà si continues aquesta carrera delictiva? En el fons, és una hipòtesi de que el programa generarà un canvi de comportament en els joves que calen. Llavors, he intentat explicar-vos què és un programa, què és una política, amb alguns exemples del vostre àmbit, també. L'important és reflexionar sobre què vol dir avaluar un programa, que és el que el títol prometia us explicaria en aquesta acció. Avaluar un programa, bàsicament, el que parteix de la premissa que qualsevol programa o política té una raó de ser. Una raó de ser entesa com un propòsit de partir d'una situació inicial que resulta insatisfactòria, fem una intervenció per aconseguir, no?, transformar aquesta situació inicial. Penseu, per exemple, en el cas de la formació ocupacional que us deia fa una estona. Aquí la idea és que hi ha uns aturats, no?, tenen dificultats per trobar feina, i pensem que si els proporcionem
una formació addicional a la que ja tenen, les seves possibilitats de trobar una feina s'incrementarà. En el cas de la llei anti-tabac, quina és la lògica de la intervenció? La raó de ser aquesta política es parteix d'un diagnòstic inicial de que hi ha un problema de tabaquisme seriós al nostre país, no? I es pensa que a través de les mesures contingudes en aquesta llei anti-tabac, la prohibició de formar espais com els bars, restaurants, també els llocs de treball, això generarà, no, a la població un canvi en els seus hàbits de consum de tabac. L'avaluació, ras i curt, el que pretén és avaluar si aquestes transformacions que els programes pretenen, la millora del problema, s'ha assolit o no. Així de simple. Llavors, ara segurament alguns de vosaltres us estàveu preguntant, o si no us ho pregunteu, us ho hauríeu de preguntar, i com és possible que els programes o les polítiques no funcionin? Funciona? No funciona? Si hi ha una llei anti-tabac, això no genera automàticament una disminució en el problema del tabaquisme? La formació ocupacional no genera un increment en les taxes d'inserció laboral? Quan el Departament d'Ensenyament facilita els nadadors a les aules, això no millora el rendiment acadèmic dels alumnes a través de les TIC? Doncs la veritat és que de vegades sí, però moltes vegades no. Per fer una panoràmica de gent que ha estudiat fins a quin punt programes en àmbits diversos que he esmentat a l'inici generen efectes positius o no. En l'àmbit de les polítiques actives d'ocupació, és a dir, tot allò, tots aquells programes que intenten que els aturats trobin feina, en una revisió feta fa relativament poc per aquests recercadors, CART i una altra gent, de gairebé 100 avaluacions de programes diversos que s'havien fet a 26 països de l'OCDE durant aquest període de temps, 95-2007, constaten que només el 40% d'aquests 100 programes que intentaven millorar l'inserció laboral dels aturats tenien efectes positius. És a dir, efectivament incrementaven les possibilitats d'inserció laboral dels aturats que hi participaven. La resta de programes tenien o bé efectes nuls, que vol dir que bàsicament és el mateix fer o no fer el programa, que és exactament igual, o fins i tot hi havia un percentatge important, vora el 25% en el cas de les polítiques actives d'ocupació, però els resultats són negatius. Què vol dir que els resultats són negatius? Que l'aturat que hi va participar li hagués anat millor si no hagués fet el programa. Les seves perspectives laborals haguessin millorat respecte als participants en el programa. I què hi ha de la criminologia? Agraeixo l'ocasió de convidar-me a fer aquesta xerrada perquè m'ha obligat a veure si hi havia alguna cosa de criminologia. I efectivament la Sebastià té raó, és un àmbit prolífic en avaluacions. Aquesta revisió de l'àmbit americà, fonamentalment, detecta gairebé també 100 avaluacions fetes durant aquest període de temps, uns 30 anys als Estats Units, de programes ben diversos, des de programes policials, programes de prevenció del risc com el que hem vist, programes que tenen a veure amb la justícia o els tribunals que s'han implementat allà, tribunals específics per delictes relacionats amb les drogues, tot això avaluat de manera rigorosa, per acabar constatant que només el 20% dels programes tenen efectes positius. La resta tenen efectes nuls o negatius. Sí. Ui, doncs, déu-n'hi-do. No? O sigui, és difícil dissenyar i desenvolupar un programa, una política que acabi, no?, tenint impactes en allò que intenta impactar. En el cas estret del Scare Straight, que us mostrava prèviament, us deia que és un programa molt popular des de fa molts anys als Estats Units, i això va permetre, sobretot als inicis dels anys 70 i primers 80, un volum important d'avaluacions sobre l'efectivitat d'aquests programes. En una revisió recent d'aquesta gent, Petro Signo i uns col·laboradors, que trobareu l'informe complet en aquest enllà, van acabar revisant les 7 avaluacions que veieu allà sobre empreses. Cada ratlla correspon a una avaluació i això són els resultats. La manera més fàcil d'interpretar els resultats de cadascuna d'aquestes avaluacions i del conjunt d'elles
és aquest gràfic d'aquí. Aquest gràfic d'aquí el que ens mostra és l'odds ratio, que en algun moment de la vostra vida algú us deu haver explicat el que és, sí? I si no, ho explicaré molt breument. La idea és comparar la gent que va participar en el programa, sí? Que va ser enviat a aquesta presó per rebre aquesta l'experiència de la vida carcelària, amb joves, no? Que no hi van participar. Sí? Llavors la idea és, si la probabilitat després de cometre delictes quan es fan més grans del grup que va participar en el programa és més gran que la probabilitat de cometre delictes del grup de gent que no hi va participar, sí? L'odds ratio que observes és que això incrementa el delicte. Sí? Si passa el contrari, si la probabilitat de cometre delictes és menor del grup de gent que va rebre el programa respecte a la gent que no el va rebre, llavors la probabilitat és menor que 1. Sí? L'odds ratio és menor que 1. I què observem? Cadascuna de les ratlles que veiem aquí, els puntets, corresponen als resultats de cadascun d'aquestes avaluacions. Sí? Per exemple, aquesta d'aquí dalt, el que ens mostra és el punt del mig és l'estimació puntual, l'odds ratio, de 8,5, o el que sigui allà, 5,4, sí? Llavors, l'interval de confiança de cadascuna de les avaluacions. Sí? Noteu que si l'interval de confiança per la banda de baix toca l'1 en algun moment, vol dir que l'impacte és nul. Sí? No pots descartar, no? La hipòtesi de que això d'aquí sigui 1. No hi ha diferència entre uns i altres. Noteu que el que la fotografia del seu conjunt ens il·lustra és, en alguns casos, clarament l'efecte és que el crim va augmentar entre els participants, és el cas d'aquest i aquest estudi, i en els altres les estimacions puntuals diuen que va augmentar, però no podem descartar que l'impacte sigui nul. Fotografia en el seu conjunt, l'impacte és o nul o incrementa el delicte posteriorment entre els participants en aquest programa. Sí? El resum de tot plegat, de tots aquests estudis, a través d'aquest metanàlisi, és això d'aquí, que incrementa en un 60% la probabilitat de cometre delictes. És a dir, el que diu l'avaluació d'aquest programa, d'aquesta tipologia de programes, és que són pràcticament inefectius, sinó perniciosos pel joc. Si el millor que podries fer és no portar els joves a la presó, perquè l'impacte en termes de crims posteriors és millor per a la societat que no pas continuar aquests programes. Llenço una idea que podem després desenvolupar en el torn de preguntes. Si això ho sabem des dels anys 80, no? Per què hi ha una nova edició de Scary Straight que es diu Beyond Scary Straight, és a dir, més enllà d'aquest programa? Programa televisiu que estan finançats uns quants estats, no? I que ha començat fa un parell d'anys. L'evidència és contundent en contra de l'efectivitat d'aquests programes, però algú, després en parlarem, té interès en continuar finançant aquest tipus d'intervenció. Primer consell, no us desanimeu. Sí? Malgrat us dediqueu a aquestes coses i comenceu a mostrar evidències del que funciona i del que no, la lògica de les intervencions excedeix bastant el que és l'àmbit del coneixement. Però la nostra feina és aportar aquesta informació. Us estareu preguntant per què els programes no funcionen? Sí, per què això és aquí? Per què és que l'estrany no funciona? No funcionen algunes polítiques actives d'ocupació? Què està passant? Doncs és ben fàcil d'explicar. La qüestió és que, com he comentat de passada prèviament, en el fons el que és un programa és un conjunt d'hipòtesis que miren de relacionar el problema de partida, sí? Amb la nostra intervenció i l'objectiu desitjat que persegueixen en cada cas. Sí? En el cas d'una política activa d'ocupació, per exemple la formació ocupacional, intentes formar la gent, sí? Per tal de que la problemàtica de partida, que és que no troben feina, desapareixi i trobin una feina. I creus que el problema bàsicament és formatiu. No tenen res que el mercat laboral estigui remunerant a través de la feina. D'acord? En el cas de Scare State, la hipòtesi subjacent, ja l'hem comentat prèviament, és si sotmetem aquest jove delinqüent a les conseqüències que es deriven d'iniciar una carrera delictiva, no? Això farà que s'hi repensi, no? I no iniciï aquesta carrera delictiva. Perquè l'experiència vital, no? La primera persona de veure
la violència i la brutalitat de la vida a la presó, no? Desincentivarà el nano a iniciar aquesta carrera criminal. Totes les polítiques, tots els programes, són potencialment una bona idea. Sí? Res més. La tasca de l'avaluació és discernir si és o no una bona idea. Sí? I intentar aprendre alguna cosa d'aquest procés. És a dir, veure si les hipòtesis subjacents a cadascun d'aquests programes són certes o no. Sí? Això es comença a semblar més al que és la policia científica. No? L'única diferència és que aquest anàlisi no es fa sobre un cas en particular, el crim del carrer 24, sí? Sinó que es fa sobre el conjunt, no?, de problemàtiques pròpies de l'àmbit de la criminologia, no?, d'interès, veient si les nostres intervencions aconsegueixen transformar o no aquesta realitat. Sí? Tot plegat, on pot fallar un programa, no?, una política? Doncs hi ha múltiples llocs on les polítiques dels programes poden fallar. Deixeu-me que ho il·lustri de la mà d'un exemple aliè a la vostra realitat, perquè us fixeu no tant en el contingut com en el substrat de tot plegat. Sí? Imagineu un programa que fos a la connexió infantil a zones rurals de l'Àfrica subsahariana. Sí? Llavors, tot comença a la part taronja. Hi ha unes necessitats de partida. En definitiva, una problemàtica. Sí? Observem que hi ha una mortalitat elevada en una certa regió degut a malalties que potencialment es podrien prevenir. Sí? I els nanos moren. Aquesta és la situació insatisfactòria de partida. Això és el que intentem mitigar a través de la nostra intervenció. Sí? La nostra política d'intervenció és tot això verd que veieu aquí. Sí? I el que pretén, al cap i a la fi, és arribar a aquella part taronja, que és generar algun impacte en aquesta problemàtica de partida. Al final, els programes es poden dividir en tres coses fonamentalment. I esmercem uns recursos inicials, uns inputs, no? En aquest cas, d'un programa de vacunació serien les dosis de vacunes, els metges que van i les col·loquen, i els cotxes necessaris per transportar aquests metges i aquestes vacunes. Dit en poques paraules, no? Què fa el programa? Arriben els metges, dos cops a l'any podem, per cas, a la regió i als pobles que la conformen, i intenten vacunar tots els nens, senzill, no? I quin és l'output de tota aquesta intervenció d'aquest programa? Quin és el producte? Doncs quants nanos has aconseguit vacunar d'aquella regió? Sí? Però tot això ho fem per intentar actuar sobre el problema d'origen, que és el de la mortalitat infantil. Sí? Sí que el que intentarem aconseguir a través d'aquest procés de vacunació dels nanos és reduir la mortalitat d'alguna de les malalties que dèiem a l'inici i, de forma més global, reduir la mortalitat infantil en aquesta regió. Sí? Fins aquí tothom està content, no? Teoria del programa, sembla ben meditada. A més, fixeu-vos que l'exemple, a propòsit, parla d'una vacuna, no? Que és una cosa que en principi se sap, perquè se n'han fet estudis previs, que funciona, no? Que aconsegueix mitigar el risc de tenir aquesta malaltia i, per tant, morir-se de la malaltia aquesta. No? On poden sorgir els problemes? A totes bandes. Sí? Per exemple, la nostra descripció del problema pot ser equivocada. En quin sentit? En el sentit que les malalties que pensàvem que eren l'origen fonamental de l'alta mortalitat infantil en aquesta zona no són les malalties més prevalents i més mortals. Sí? Ens hem equivocat al diagnosticar el problema. Sí? En el vostre cas, si conceptualitzeu un problema de partida, no? Les altes taxes d'homicidis en aquesta zona es deuen al consum de drogues i resulta que allà no hi ha drogues, doncs el vostre programa de prevenció del consum de drogues va mal enfocat. Sí? No per res, sinó perquè el problema de partida no existeix. L'error és la diagnosi. Sí? Sí, primer element que pot fallar en tot aquest procés. Implementem el programa. En tot aquest procés d'implementació també poden aparèixer errors per totes bandes. Potser ens equivoquem en l'estimació de quins són els recursos necessaris per poder implementar aquest programa. Sí? No n'hi ha prou amb 20 metges que hem contractat, 4 GIPs i uns quants operaris i unes quantes vacunes, sinó que calia més o menys d'aquests inputs. El que sí.
Estem equivocant en termes de recursos. La pròpia activitat, el fet que els metges intentin arribar als poblets, no? Intentin vacunar els nanos, potser no són capaços de realitzar pròpiament aquesta vacunació, perquè els llips no funcionen, resulta que totes les carreteres estan ocupades per militars, sí? I pel que fa als productes, efectivament hi arribes, però a l'hora de vacunar els nanos, els pares no volen que els vacunis. I tu amb tota la teva bona intenció i traient el teu, no? El teu PowerPoint, dient, no, no, aquí diu que ara vacunarem, no? Però no es produeix. El que la teoria del programa preveia no s'acaba manifestant perquè hi ha problemes d'implementació per tot Espanya. Sí? Però fins i tot a la part final podríem trobar-nos que tota la teoria, la idea de vacunar els nanos millorarem els problemes de vacunació i els problemes de mortalitat infantil estigui equivocada. Sí? En el cas d'una vacuna això és difícil, però en la majoria de polítiques, si no has tastat prèviament la intervenció, res li impedeix que l'impacte no es produeixi, com hem tingut ocasió de comprovar en el cas d'Esquerra. Sí? O sigui, errors per altres bandes que poden provocar que el programa no funcioni. Llavors, aquesta transparència és útil per entendre els diferents tipus d'avaluació que existeixen. Sí? No entraré en massa detalls, però és bastant evident. Una part de l'avaluació es dedica a aquesta, al diagnòstic de les problemàtiques. Sí? Avaluar les necessitats dels col·lectius sobre els quals vols actuar. Una altra part de l'avaluació es dedica a avaluar processos i implementacions d'aquest programa. Hi ha una altra part, és la que explicaríem una mica més d'altre, que intenta avaluar l'impacte. És a dir, si la nostra intervenció, el nostre programa està generant el canvi, no?, en la problemàtica de partida. Sí? Estem aconseguint que trobin una nova feina els aturats, estem aconseguint que els joves cometin menys crims si implementem un programa de prevenció. Sí? Hi ha una altra avaluació, que és l'avaluació econòmica, que relaciona els inputs de recursos que hi ha esmerces amb els resultats. Aquí la idea central és tu pots atacar un problema amb programes diversos, de naturalesa diferent, potser tots són efectius en el sentit que aconsegueixen impactes, però la magnitud d'aquests impactes pot ser diferent entre els programes i també poden ser diferents els costos de cadascun d'aquests programes. Sí? De tal manera que convé reflexionar sobre si podem aconseguir un mateix objectiu, no?, esmerçant-hi menys recursos. Sí? Potser la millor opció no és un dia inundar la policia a les zones, sinó que és un bon programa comunitari d'intervenció en aquell barri. Sí? Menys costós i potser eventualment més efectiu. Això també ho hem de tenir present a l'hora d'avaluar els programes. Sí? I ara la pregunta del milió. Ens has dit que l'avaluació de programes intenta veure si les coses funcionen o no. Ens has dit també que hi havia programes que no funcionen. La pregunta és com saber si un programa funciona o no. Sí? Deixeu-me que intenti explicar-vos això de la mà d'un cas real, del vostre àmbit també, que és la reforma del Departament de Policia de Nova York. No? Nova York, ciutat que si no coneixeu heu de conèixer en els propers anys. En el meu imaginari infantil, no? Finals dels 70, primers 80, era un lloc de crim i perversió. No? Pel·lícules de policia corruptes, no? Drogues, violència, una cosa que m'atreia sobre manera. Sí? Allò era Nova York de finals dels 70, primers 80. Res a veure amb el Manhattan, no?, hipster que trobareu si hi aneu ara. Sí? Total, que en aquella època, a finals dels 80, primers 90, no?, un alcalde famós, Giuliani, arriba allà i amb la convicció de que ell arreglarà els problemes de la ciutat. Sí? I això passa, problemes delictius s'entén, passa, no?, per algun tipus de reforma de la policia de Nova York. Sí? Aquesta reforma intenta operar sobre plans o dimensions diverses. No? D'una banda, hi ha una espècie de teoria que emmarca tot plegat, que és hem d'actuar des de l'inici, des del petit delicte. Si es trenca una finestra, no?, un cotxe, i la gent veu que tu no te'n ocupes, això posa en cadena altres crims pitjors. Sí? Perquè denota que no t'estàs ocupant dels problemes.
Llavors, qualsevol situació que apareix, hi has d'actuar i solventar. Tot això ja hi ha una teoria darrere, potser ho heu estudiat. Sí? Aquí, molt políticament correcte, un estil més enèrgic, ferm i agressiu, cadascú interpreti com vulgui, no? Va, això era dels documents de la policia, que d'això, però... a saber què volia dir això. Planificació estratègica és aquesta idea de anem a posar objectius, no?, de la intervenció dels policies i intentar verificar si aquests objectius s'estan acomplint o no i planificar les actuacions que ens han de conduir a l'assoliment d'aquest objectiu. Sí? Tota aquesta lògica és, per dir-ho així, de gestió. No? Molt important també, descentralitzem tota aquesta planificació, gestió i implementació dels programes i les intervencions el més que podem. En el cas de Nova York, hi ha 76 precintes, no?, que són una petita zona, i llavors que cada comandament sigui responsable del delicte de la seva zona. Sí? I després, generar un gran sistema d'informació, moltes dades, sí? Anàlisi continuat d'aquestes dades, on hi ha el delicte, quins delictes són, què està passant, i una rendició de comptes brutal. No? Agafes 76 comandaments de la ciutat, els fots en una sala i dius, McKinsey, en tu precinto, los homicidios han aumentado un 10% en la última semana, ¿no? Llavors, McKinsey sotmet a la pressió dels altres 75 comandaments, no? Diu, la setmana que ve haig de fer el que sigui perquè la meva xifra sigui millor que la de Jones, que estava al costat mirant a McKinsey dient, no trabajas lo suficiente, McKinsey. Llavors, tot plegat, aquesta anàlisi de dades, rendició de comptes, es volia esperonar, no?, una reducció en el delicte de la ciutat de Nova York. Sí? Dades, eh? Això són dades, anàlisi, venga, gràfics, venga, no? I ja està. I què ha passat? Què va passar a Nova York? No? Aquesta era l'època de que jo era nano, no? I ell ni surt, o sigui, era tot mort i destrucció, no?, la ciutat de Nova York. Llavors arriba Giuliani, a finals dels 80, aquí ens va fer l'any 90, taxa, això són per situar-los, eh? Ràtio d'homicidis per cada 100.000 habitants. 27. Quina és la població de Barcelona ciutat? Amics i amigues. 1.700.000 persones. Sí? Si ho hem multiplicat 27 per 17, no? Que aproximadament donen més de 500 homicidis anuals. 500 homicidis anuals. Una cosa una mica violenta, eh? Sí? No sé quants en deu haver-hi, però no, no crec que passin de 4. Sí? 500. Vale? Doncs d'aquí, McKinsey, pum, les estadístiques, ferm, agressiu, planificació estratègica, pum, 8. De 27 a 8. No? I després s'estabilitza i vaig per primer cop a Nova York, aquí. Dic, hòstia, això no s'assembla a la Corea Net, no? Aquí el Manhattan, aquí també. Clar, Giuliani, hòstia, que gran és oi, no? I vosaltres què diríeu? Va ser Giuliani? Va ser McKinsey, no? Collonir? Qui va ser? Penseu que això és fruit de la reforma de la policia de Nova York. Què diria? Vam avar. Ara ja el cafè ha fet un cert efecte, no? Què diríeu? Què pot haver provocat aquesta disminució en el delicte a la ciutat de Nova York? A part de la reforma de la policia. Va, donar-li una pista, ja que estem tímids, no? El sistema econòmic potser n'ha tingut alguna cosa a veure. Els despistats, no? Això correspon al boom econòmic dels Estats Units en aquests 92, 2000 i fa poc. Sí? Si l'econòmic millora, no? La gent té més feina, això, dius, hòstia, això està relacionat bé, no? Negativament amb el delicte. Sí? A veure si va ser que la gent li va millor la vida i hi ha menys delicte. Bueno, potser no, no ho sé. Una possible explicació. Sí? Ara estem fent de Sherlock Holmes, no?
Això és Sherlock Holmes, no? Qui mató a Jones, també, Jones, perquè Jones el van acabar matant, saps, del Comstat. Llavors et fas hipòtesis, no? Fue el otro porque le odiava, perquè sempre tenia millors dades que ell, no? O va ser la seva dona, que el detestava per motius diferents. Qui va ser? Primera hipòtesi, fue el ciclo económico. ¿Sí? Segona hipòtesi. Les polítiques socials. Resulta que, a més del rotllo de la policia, van treure un nou programa d'intervenció, no?, per a les zones desafavorides, i van inundar allò de prestacions econòmiques, sí, programes d'inserció laboral, i tot això va fer que els delictes també disminuïssin. No ho sabem. Més coses. Regeneració urbana, això què vol dir? Bueno, si no puedes con el delito, no? Expulsa a l'altra zona, sí? És una solució també habitual. Us sona? Ara no em ficaré en llocs. Els treballadors ja m'estan gravant, no? Si us plau, deixeu posterior de la cinta. Què fem aquí? Bueno, si transformem, no?, el teixit urbà, sí? I la gent que habita determinades zones canvia, potser els delictes, no?, van a una altra banda perquè els delinqüents van a una altra banda. Va passar això a Nova York? No ho sabem. Però és una altra hipòtesi de treball. Sí? I finalment, potser, no?, a nivell federal, això és l'FBI, a nivell federal, no?, les federales, això també és la, no?, imaginaria infantil, de dir, no?, han llegat a les federales. Bueno, les federales han aconseguit, no?, controlar les fronteres, la importació de drogues ha disminuït, sí? I com les drogues són un element, no?, inductor del delicte, doncs han millorat perquè ja no hi ha drogues, o molt poques, a Nova York. Sí? Quina de les quatre hipòtesis és la bona? No ho sabem. Però les quatre competeixen amb l'única explicació que li interessava a Giuliani, que és que jo, no?, acabé con el crimen de Nova York. Sí? Quina és la nostra tasca? Veure qui és efectivament l'assassí. Bueno, això és un impacte, llavors, els 20 punts percentuals de decrement és un impacte de les polítiques de reforma de la policia? No, és un canvi en l'autom d'interès, en el problema d'interès que és la taxa d'homicidis. I la pregunta del milió és si aquest canvi, sí, és o no atribuïble a la nostra intervenció. En aquest cas, la reforma de la policia de Nova York. I ho fem aquí damunt. O sigui, el repte ara és descobrir, sí, si la reforma és la responsable d'aquest decret. No ho sabem. Perquè hi ha multitud de factors, no?, simultanis de la nostra reforma que poden explicar també, sí, aquesta disminució en l'alcohol d'interès. Hem de veure en quina part això és atribuïble o no al nostre programa. Un altre exemple, aquest hipotètic. Penseu en un programa ocupacional per exprés. Imagineu un programa que s'implementés aquí a Catalunya, els presos, després de la presó, certa tipologia de presos, se'ls ofereix la possibilitat d'inscriure's en un programa ocupacional, sí? El SOC, imagineu. D'acord? Llavors, aquest programa ocupacional dura 6 mesos, sí? I han acabat. Anem i mirem si en els 6 mesos posteriors a l'acabament del programa aquesta gent troba feina o no. Feia-ho? Inserció laboral. Llavors, jo us dic, mira, entre els presos que hi van participar, dels 1.000 que van sortir l'any passat, no?, els 500 que hi van participar, la taxa d'inserció laboral 6 mesos després de cada programa era del 64%. Sí? En canvi, hi havia uns altres 500 presos que no hi van participar, que la taxa d'inserció laboral era només del 54%. Sí? Llavors, la pregunta del milió és, home, el nostre programa ocupacional aconsegueix, sí?, millorar les perspectives laborals dels participants en 10 punts percentuals? I dius, home, sí, comparant, no?, els que han participat amb els presos que van sortir però que no van participar, sembla que sí, no? Què diríeu? És una bona aproximació a valorar
Quin és l'impacte del nostre programa en termes d'inserció laboral dels presos? Què diríeu? Home, la pregunta clau aquí és quina? Si els que van participar, no? S'assemblen o no els que no van participar? Perquè imagineu que el programa fos voluntari, no? Sí? Tu ofereixes als presos la possibilitat de cursar aquest programa, no? I ells trien si hi participen o no. Sí? Els motius pels quals un pres pot decidir no participar-hi, quins podrien ser? No participar-hi o participar-hi, inversament? Quins podrien ser? Vinga, animeu-vos, home. Criminòlegs. Què dieu? Per exemple... Per exemple, si participes, no ens tens beneficis penitenciaris. Vale. O sigui, hi ha un incentiu, no?, a participar perquè això et dona beneficis penitenciaris. Una possibilitat. Una altra. Imagineu que els que hi participen resulta que tenen menys problemes de drogadicció, de curva, eh?, que els no participants, sí? Tenen menys i per això diuen, no, va, hi participaré, sí? O estan més motivats per motius que els coneixem, sí? Ho han llegit a Jesucrist, sí? No ho sabem. Però l'important és adonar-se que si el programa és voluntari, la gent que hi participa, els que hi participen i els que no, poden diferir en atributs, en característiques, que després què passa amb aquestes característiques? Poden tenir efectes sobre què? Sobre el que ens interessa, que és si aquesta gent troba feina al cap d'un cert temps. Seguim? La drogadicció està pèssimament relacionada amb la possibilitat de tenir una feina. Sí? La motivació n'està i molt, voluntat de voler buscar una feina. Sí? Tot plegat, si acabes comparant els participants amb els no participants i el programa és voluntari, realment, això seria l'impacte del programa? No ho sabem. Sí? És una diferència, sí? És una diferència entre els dos col·lectius, el de participants i no participants. La pregunta del milió és si aquesta diferència és atribuïble o no al programa. Sí? Això que veus, que aquests treballen més que els altres, ho podem atribuir directament al programa? O simplement és que els participants són diferents als no participants? Sí? Tot plegat, què és el que intenta llavors l'avaluació d'impacte? Fonamentalment el que intenta l'avaluació d'impacte és no tan sols observar si el problema en qüestió que estem analitzant ha millorat o no, sinó si la teva intervenció que has posat en marxa per millorar aquesta problemàtica ja ha tingut o no alguna cosa a veure. Sí? En el cas de l'exemple de la ciutat de Nova York, no és tan sols observar si les taxes d'homicidis van disminuir en aquest període de temps, sinó si la nostra intervenció està darrere d'aquesta disminució i amb quina magnitud. Sí? Això és l'avaluació d'impacte. En definitiva, es tracta de fer una inferència causal sobre què és el que ha provocat la disminució en la problemàtica d'interès. Si el nostre programa o alguna altra cosa. Sí? Tornem a l'exemple de la ciutat de Nova York. Aquí en groc hi ha exactament les mateixes dades que us mostrava la diapo anterior. Sí? Llavors, dèiem, simultàniament a la reforma de la policia poden haver passat moltes altres coses que estan darrere d'aquesta disminució. Recordeu? El cicle econòmic, la millora de les polítiques socials i altres factors. Sí? La pregunta rellevant és, per tant, comparar el que efectivament va passar amb la taxa d'homicidis, que ja sabem el que és, amb quina cosa? Amb un món, amb una ciutat de Nova York exactament igual que la que va operar aquest programa, sí? Tret d'un detall. Quin és aquest detall? Aviam si em seguiu, torno a dir-ho, eh? Tens? Perquè això us canviarà la vida, sí? Aquesta noció us canviarà la vida per sempre més. Hi ha un abans i un després, com a científic que sou criminòlegs, d'entendre el que és un contrafactual. O sigui, preparats, repeteixo. Sí? Deia, això és el que ha passat. Sí? Els fets, taxa d'homicidi, això és inqüestionable. Juliani té raó, això ha passat.
Però la qüestió central és, hi ha factors, no, que a més de la reforma de la Constitució de Nova York ja estan actuant. Sí? El nostre objectiu és aïllar quina part d'això és atribuïble a la reforma. Com podríem intentar-ho? Imaginant un món, una ciutat de Nova York, exactament igual a la que hi havia entre aquest període de temps i aquest període de temps, tot igual, sí? Mateix cicle econòmic, mateixes polítiques socials, més coses. Mateix, què he dit abans, estructuració urbana, regeneració urbana, tot això igual, tot igual, excepte una cosa. Quina és aquesta cosa? La reforma, sí? No hi ha la reforma. Aquí hi ha la reforma i el món és el que és, i aquí el món és el que és, igual, però no hi ha la reforma. El contrafactual és com seria el món, sí? Sense la nostra intervenció, en termes d'evolució dels domicilis. Em seguiu? I és això. Aquest contrafactual, on l'anem a buscar? Que anem a l'IDESCAT? Truco i dic, eh? Passi una sèrie del contrafactual. Penseu que tenim les sèries dels contrafactuals? Si heu entès el que és el contrafactual, hauria de dir amb intensitat, no. Per què? Perquè he dit, com seria el món, quina seria l'evolució dels homicidis si tot fos igual que va ser, excepte la reforma. Però la reforma ja hi va ser. Sí? Aquest contrafactual és un escenari hipotètic. No hi és enlloc. Ho seguiu? Però ajuda a intentar discernir quin és l'impacte d'aquest programa. Sí? En aquest cas, tot igual, excepte que no hi ha la reforma. Per tant, ara sí, quin és l'impacte de la reforma de la policia de Nova York? La diferència entre el que realment va passar i el que hagués passat, condicional, si la reforma no hagués existit. Ho seguim? Tot igual, excepte que la reforma no va existir. Això, que és un constructe conceptual, ens assenyala amb què hem de comparar, sí? L'evolució dels fets per discernir quin és l'impacte. Imagineu que fossin capaços de construir aquest contrafactual, llavors l'impacte només sona l'últim any, o només aquests 9 punts percentuals. Ara sí, tu que ets Julián i dius, ja ho sé, l'impacte és aquest. Vale? Esteu situats? Ara us hauria de preguntar, i això com t'ho faràs, no? Espero que us pregunteu això, perquè si no, també la criminologia és, no, per això, com t'ho faràs? Perquè aquí no hi ha dades, no hi ha res, m'ho he inventat, jo t'ho he inventat. Constructe, sí? Contrafactual. El mateix amb l'altre exemple. Participants, amb qui els hauríem de comparar? Us pregunto jo. Si ho entès el concepte, els que han participat els haurien de comparar amb ells mateixos, no? Si no hi haguessin participat, seguiu? Això seria el contrafactual autèntic, no? El contrafactual impregna la nostra vida. Què hagués passat si no hagués triat criminologia? Què hagués passat si Laura no m'hagués deixat? No? Això és un contrafactual. Imaginar la teva vida en absència d'una cosa. Això és el mateix. Participants, contrafactual, aquests mateixos tios si no haguessin participat. Sí? La diferència llavors sí, genuïnament, és l'impacte. L'única fórmula de la meva exposició, l'impacte és la diferència entre I sub I, que és el que observes, l'outcome d'interès, taxa de delictes a la ciutat de Nova York, I sub 0, el contrafactual, l'outcome, sí? Si no hagués tingut lloc el nostre polític o intervenció. No observar. Aquest és el gran problema. Sí? Això jo us ho he explicat. Quin és el problema, per tant, de l'avaluació d'impacte? Que la gent, les ciutats, les escoles, que són els objectes sobre els quals tenim polítiques, simultàniament no poden ser participants i no participants. Seguim? El gran problema de l'avaluació d'impacte és aquest, que Nova York simultàniament no pot tenir una reforma de la policia i un món sense reforma. Els participants
en aquest programa ocupacional simultàniament no poden ser participants i no participants. Si en són, en són, i si no en són, no en són. Sí? Això és el que fa complicada l'avaluació d'impacte. Seguim? La construcció d'aquest compte factual, l'obtenció d'aquest compte factual. I llavors ara m'estic ficant, no?, en un lloc inexplorat i aviam com me'n surto. Perquè com construiré aquest compte factual? Quin és el meu codi, no? Quin és el meu codi? El meu codi és aquest. El meu codi és, tornem a l'exemple dels presos. Sí? Hi ha un conjunt de presos abans de la presó, els apliquem un programa ocupacional i uns quants d'ells acaben, no?, traient-se el títol, habilitats per fer no sé quina feina. Sí? A aquestes alçades hauríem de saber ja que això no és l'impacte del programa. Per què no és l'impacte del programa? Perquè el rellevant és pensar què hagués passat amb aquests presos, no?, si no haguessin fet aquest programa. Haguessin trobat feina en la mateixa mesura o no? Seguiu? Aquesta és la pregunta rellevant. Com podem intentar llavors construir un contrafactual? Típicament, haurem d'intentar trobar de quin conjunt d'individus més gran, sí?, prové aquest grup de participants. En aquest cas són presos. En el cas de la ciutat de Nova York, què intentaríeu fer? La ciutat de Nova York és una ciutat d'entre moltes altres ciutats. Sí? Va. Llavors, la reconstrucció és la següent. Imagineu que tinguéssim un grup més nombrós de presos, de ciutats, no? Unes reben la política, però segur que n'hi ha unes altres ciutats, persones, presos, el que sigui, delinqüents juvenils, que no reben la política. Sí? L'objectiu és aconseguir que aquests i aquests s'assemblin molt. Sí? Per què aquest és l'objectiu? Perquè el que intentarem és observar quin és l'outcome, trobar feina, entre la gent que no ha participat en el programa. Sí? Però que venen d'una població inicial similar a la qual prové el conjunt de participants. Sí? En el nostre cas, això serien uns quants milers de presos, sí? Uns participen, els altres no, no reben el programa, què els passa? Sí? Aquest outcome, el de dalt, la veieu és ISUP1. Què era ISUP1? L'outcome factual, sí? Els dels participants. ISUP2 no li dir res, encara. Què és ISUP2? És l'outcome d'aquest grup de no participants. En què es basa l'avaluació d'impacte? Exclusivament en una hipòtesi. I aquesta hipòtesi és què hagués passat amb aquesta gent d'aquí dalt si no hagués participat? Això. Si no haguéssim participat en el programa, sí? L'outcome que haguéssim observat del contrafactual és el mateix que observem pel grup de no participants. Seguiu? I en què es basa tot plegat? En què s'assemblen molt. Perquè si no s'assemblen molt, què passa? Pregunto. Què direu? No, home, no. No és veritat que la inserció laboral dels participants d'aquest estat, aquest altre, perquè els no participants tenen molts més problemes i la inserció laboral és molt més baixa que la que haguessin tingut els participants si no hi haguessin participat. Sí? El contrafactual s'estima malament amb aquest grup de comparació. La clau és que uns i altres s'assemblin molt. Sí? Per exemple, en la ciutat de Nova York, què haguéssim fet? Jo us he dit, el cicle econòmic, les polítiques socials, Nova York no està sola a l'univers. Hi ha altres ciutats, no? Com per exemple Los Angeles, Chicago, Nova York, o sigui, Nova York no, Philadelphia, Houston, no? Això són les mateixes sèries que hem vist abans de Nova York per a altres ciutats, sí? Recordeu que el crim baixava de manera espectacular? Sí, però no només a Nova York, a totes bandes, no? Què estem fent aquí? Construint un grup de comparació per alimentar el contrafactual de la ciutat de Nova York. Què hagués passat en Nova York sense la reforma? Probablement el que va passar amb la resta de ciutats comparables
On no va haver aquesta reforma de la policia en termes de resolució del delicte? Seguiu? Sí? Una píndola per a aquells que s'animin a estudiar l'evident itinerari més d'anàlisi, sí? I d'avaluació de polítiques i coses per l'estil. Us explicaran, bàsicament, que tota l'avaluació d'impacte metodològicament s'acaba reduint aquest tipus d'aproximacions. Primera pregunta del milió, podem construir un grup de comparació? En el cas de la ciutat de Nova York, la resposta és, eventualment, sí, busquem ciutats similars. Okay? Però quan no és possible construir un grup de comparació, llavors has d'aplicar altres tècniques. Quan no serà possible construir un grup de comparació? Quan tothom estigui afectat pel programa. Sí? Imagineu que totes les ciutats d'Estats Units, sí? Per una normativa federal, no? Haguessin realitzat la mateixa reforma. Si tothom hagués realitzat la mateixa reforma, com saps què hagués passat sense reforma? No saps. Sí? Primera, per tant, condició per poder identificar un impacte, el programa ha d'afectar alguna gent i alguna no. Si afecta a tothom, game over per aquest tipus de tècnica. Sí? S'han d'anar a altres coses. Si és possible construir un grup de comparació, buscar unitats, no? Que no han estat tractades. Llavors, la següent pregunta del milió és: la participació en la política respon a un mecanisme aleatori o no? Sí? Que respongui a un mecanisme aleatori vol dir simplement que en l'exemple, per exemple, del programa ocupacional, un cop tenim els 1.000 presos que abandonen la presó en un any determinat, sí? La selecció d'aquells presos que participaran en el programa ocupacional es fa mitjançant un sorteig. Hi ha 300 places, sí? I triem a l'atzar dels 1.000 presos quins són els 300 que faran el programa ocupacional. D'acord? Si l'assignació és aleatòria, estem en aquest entorn d'aquí, que és l'avaluació experimental. Si no n'és, apareixen un altre tipus de tècniques que també explorareu en aquesta assignatura si la voleu cursar. Sempre el mateix objectiu, intentar construir un grup de comparació legítim per estimar un contrafactor. Deixeu-me, vaig tornar per a més de temps, que m'extengui breument en els experiments socials. Sí? Intentar inferir l'impacte del programa a través d'una avaluació experimental. Un experiment social és això, és la mímesi en un àmbit diferent al dels medicaments del que són els assajos clínics. Sí? L'efectivitat dels fàrmacs es prova fent un sorteig, no? Hi ha uns pacients inicials que podrien rebre el tractament, sorteges qui rep el medicament i qui rep un placebo, que típicament és una cosa que no porta res, sucre i aigua. Sí? Mires què els hi passa al llarg del temps i l'impacte és la diferència entre el que els hi passa als que reben el medicament efectiu i els que reben el placebo. Sí? Aquesta lògica la pots aplicar exactament igual a qualsevol intervenció o programa. Sí? Parteixes d'un conjunt inicial de joves que han comès algun delicte inicial, recordeu? Els de Scale State, sí? I el que fas és aleatoritzar qui envies a la presó, el que li cridin i de més, i qui no. Sí? I passat un cert temps mires què li passa a uns i altres en termes de comissió de delicte. Sí? En el cas dels presos del programa ocupacional, exactament el mateix. Sí? I mires, passat un cert temps, qui està treballant i qui no. Sí? En aquest exemple, l'outcome que es mira és precisament si estan ocupats o no aquests presos participants en el programa ocupacional. Sí? Fixeu-vos, els que reben la intervenció del programa ocupacional, passat un cert temps, dels participants, la meitat té feina, correctes? Ho veieu? Estan en verd, els altres estan aturats. En canvi, de la gent que no va rebre el programa ocupacional, només dos han trobat feina. Sí? Llavors, amb aquest senzill disseny, podem afirmar amb rotunditat, si està ben fet, que l'impacte d'aquest programa ocupacional sobre les possibilitats d'inserció laboral dels presos és ni més ni menys de 25 punts percentuals. Sí? I com pots estar tan segur d'això?
Primera pregunta. Què pot provocar un outcome determinat? La disminució, per exemple, dels delictes de Nova York. Els factors contemporanis, altres coses que han passat, recordeu? Aquí què podria haver passat? Entre que acaben el programa i que mires si tenen feina o no, que la situació econòmica ha millorat, no? Que el govern central ha tret uns diners que reparteixen entre els expressos, què sé jo. Tot això té algun efecte sobre el nostre disseny avaluatiu? La idea que hi ha altres factors concurrents? Segurament són presents, però què passa? Que afecten per igual aquí, tant a un com a les altres, d'acord? Tots aquests factors estan controlats en la mesura que tens un grup de comparació. Per aquí no hi ha cap problema. Quin era l'altre gran problema que observàvem amb l'altre exemple? Sí? Que participants i no participants no s'assemblin, recordeu? Si no s'assemblen en atributs que tenen després efectes sobre el trobar una feina, com per exemple la motivació, no? O si tenen problemes de drogadicció, o el que sigui, llavors no estàs segur de si la diferència que observes és atribuïble al programa o al fet que simplement uns i altres eren diferents. Seguiu? Això constitueix un problema en aquest disseny? Podem pensar que hi ha coses, atributs, entre els participants i els no participants que difereixen entre uns i altres, que expliquin una diferent taxa d'inserció laboral posterior? Respostes? Hi ha algun factor? Estan més motivats els que van intervenir que els altres? Tenen més problemes de drogadicció els que van participar en el programa o els altres? Tenen més fills uns o els altres? Tenen més experiència laboral uns que els altres? Us pregunto, què diríeu? Què diríeu? No? Són iguals. Per què són iguals? Perquè el mecanisme que hem utilitzat per determinar qui participa i qui no, el programa és un sorteig. Sí? De tal manera que un grup i l'altre, en mitjana, el percentatge de gent amb problemes de drogadicció serà el mateix, entre els 300 que participen i els 700 que no. Sí? La distribució de la motivació, si aquesta la que sigui, serà la mateixa d'un grup que en l'altre. Tot el que us podeu imaginar, ho observis o no, sí? És igual, no cal ni observar-ho. Estarà distribuït de manera equilibrada entre un grup i l'altre. De tal manera que, passat un cert temps, si compares el que els ha passat a uns amb el que els ha passat als altres, si detectes diferències, a què podràs atribuir aquestes diferències? Què diríeu? A l'única cosa que els diferencia, que què és? Alguns van fer un programa i els altres no el van fer. Sí? És a dir, podrem atribuir inequívocament al programa la diferència en l'altre. Llavors, quin és l'impacte del programa? Doncs la diferència entre l'inserció laboral d'un grup i de l'altre. Sí? L'avaluació experimental té el gran avantatge que els resultats d'un experiment ben fet són incontrovertibles en termes d'estimació de l'impacte. Si no optes per aquest disseny, has de suar de vegades sang per convèncer la gent de que aquests problemes que us deia dels factors històrics o els problemes de que els participants de l'oportunitat són diferents, que això és el biaix de selecció, no afecten els teus resultats. Sí? L'experiment és una manera molt simple d'acabar amb tots aquests problemes potencials, efectes de transmetre quin és l'impacte d'un programa. Sí? Algun avantatge més, a més de metodològics que us acabo de comentar, té un gran avantatge, que és que un experiment, l'avaluació experimental d'un programa, una política, criminològica també, l'has de dissenyar des del moment en què dissenyes també la intervenció. Seguim? Si dissenyes el programa i dissenyes la seva avaluació experimental. Perquè si no, no hi ha manera d'assignar aleatòriament els participants. Sí? Llavors, com fas l'esforç d'inici de pensar com avaluaràs aquest programa, contra quins objectius, contra quin outcome, no? Això força a que la riquesa de l'anàlisi sigui molt superior. Sí? Acabis valorant exactament allò que et preocupava d'origen. Sí? Quan nosaltres ens truquen 5 anys després per avaluar un programa de fa 3, està tot decidit. Sí?
com es va assignar la participació, què es va mesurar i què no als sistemes d'informació, sí? Tot això aquí no passa, perquè prospectivament dissenyem l'avaluació i el programa de manera simultània. Sí? A més, el fet de dissenyar un programa, una intervenció i la seva avaluació, sí? Garanteix que hi ha un procés, no? Virtuós d'intentar identificar quines idees són efectivament bones idees i quines no tant. Sí? I que el desenvolupament dinàmic al llarg del temps de les polítiques, dels programes d'intervenció en l'àmbit determinat, sí? Tendeixen a ser cada cop més efectives, perquè descartes o millores les coses que no acaben de funcionar, sí? I acabes promocionant aquelles que demostren un resultat més satisfactori. Sí? I com a idea per al desenvolupament d'intervencions, genera un cercle virtuós interessant. Tot això la vostra estima. En l'àmbit, no entraré en les crítiques, les limitacions són de caràcter estadístic i conegut. La més important de totes és que si no tens prou mostra, sí? Diguem-ne, el grup de tractament, els que reben el programa 500, el grup de control, els altres 500, si en comptes d'això tens 10 i 10 persones, què passa? Això deu ser de moviments d'estadística zero, no? Sí? Què passa? Vosaltres mateixos, va, farem de veritat, no? Fem així, res, la classe, i dic, he aleatoritzat el moment de repartiment i resulta que el percentatge de nois és idèntic en un lloc que l'altre. Creieu que això satisfà? No sembla, no? Per què no sembla? Perquè bàsicament estem en una mostra que són 12 i 8, sí? Si sortís a Barcelona i agafés la gent de la vostra edat, no? I agafés mostres mil i mil a l'atzar, grups, i els dividís en dos llocs, tu allà i tu allà, mires el percentatge de nois que em sortiria aproximadament el mateix, en un lloc que l'altre, sí? Llavors, què garanteix la grandària mostral? La possibilitat de discernir què és un efecte real d'aquest pur atzar, sí? Quan tens més mostra, l'atzar, sí? Queda controlat i l'altre és efecte real. Si no, és l'atzar de que, mira, hi ha pocs i resulta que els nois s'han assegut aquí, avui. Sí? Seguim? Sí. Importa la grandària mostral i altres qüestions més tècniques. Què ha passat amb amb la versió experimental de polítiques i programes? Això, pensareu, això s'ho va inventar Aristòtil, no? Punto. Deu estudiar Aristòtil. Hi havia preguntes, no, de... La filosofia s'ha obsessionat des del principi del temps per la causa de les coses, no? El motor immòbil, això, Sant Agustí. Doncs això és això. És quina és la causa, no? De la intervenció, què ha provocat la millora en els homicidis. Tot això té a veure amb les causes, sí? Però com a mètode per establir quina és la causa o conseqüència de la intervenció, si hi ha o no impacte, el disseny experimental té poc més de 80 anys. 80 anys, sí? I en medicina, on tots els fàrmacs es testen rutinàriament mitjançant assajos clínics, sí? Milers d'assajos clínics anuals, això té un poc més de 50 anys. I abans com ho feia? La resposta és millor no saber. No? Com es tastava? Bueno, un assaig error brutal, no? Pum, es mor, sembla que no funciona. No es mor, sembla que funciona. Pum. Factors històrics, biaixos de selecció, tot això era no controlat en l'avaluació d'aquestes intervencions sanitàries. Sí? Els metges, que es prenen les coses seriosament, sobretot des que va haver-hi alguns problemes amb alguns fàrmacs, no? Com avaluen l'efectivitat de les seves intervencions en dissenys experimentals? Sí? Tot això és l'explosió de les relacions experimentals d'intervencions sanitàries des dels anys 60 cap aquí. Sí? En altres àmbits, esteu aquí, Crime and Justice, educació, welfare, serveis socials, molt més modest. Però dins d'aquí, si féssim un zoom, justícia i criminologia és 10 vegades més important en termes d'avaluació experimental que la resta de polítiques públiques juntes. Sí?
Si la valoració experimental d'intervencions en l'àmbit de la tecnologia ha augmentat de manera molt notable i és un territori fèrtil, sí? Molt fèrtil. Per això val la pena saber en què consisteix intentar fer. Us havia seleccionat alguns exemples de valoracions experimentals d'intervencions diverses. Sí? La primera és de serveis socials, una valoració experimental de serveis privats d'assessorament als beneficiaris de la renda mínima d'inserció a França, per veure si els privats són millors que els públics, avaluat experimentalment. Això és un esquema d'incentius per a professors a la ciutat de Nova York. Paguem els professors perquè millorin el rendiment dels seus alumnes, si ho aconsegueixen els paguem i si no, no. Quin efecte té això, si és positiu o no? I aquest és un exemple també del vostre àmbit, força interessant. La gent quan sortia de presó, gent que havia comès un delicte no massa important i que el pronòstic de reincidència era baix, tradicionalment se l'entrevistava el primer any d'estar en llibertat 6 vegades, sí? Cada 2 mesos. Com va? Jones? Bé, no sé, estic treballant fort. 6 mesos, perdó, cada 2 mesos, entrevista. I algú va dir, vols dir que amb aquesta gent és necessari, no? Citar-la cada 2 mesos per entrevistar-la en profunditat i veure què fa. I si els entrevistem 2 cops a l'any, sí? Quin impacte pot tenir en termes de reincidència posterior al crim, que és el que es tracta, no? Total que van utilitzar 1.000 persones, 500 cada 2 mesos i els 500 2 cops a l'any. Ja està. Quin impacte va tenir en termes de reincidència posterior? El fet de veure'ls menys, una tercera part, de fet, cap. És a dir, que no calia veure'ls tant. Quin impacte va tenir en termes de costos? Doncs us ho podeu imaginar, no? Moltes vegades menys a les persones. A veure, això és fonamental, aquesta intervenció en l'àmbit de la tecnologia. Sí? No em vull extendre molt més. Aquesta és una avaluació experimental d'una intervenció policial que va suscitar un gran interès als Estats Units a principis dels anys 80, que tenia a veure amb la pretensió d'intentar reduir la violència de gènere i en particular la reincidència per part dels agressors de noves agressions, sí? Un cop hi havia hagut un contacte amb la policia. En particular, l'origen d'aquesta avaluació experimental és que hi havia una incertesa elevada pel que fa a l'efectivitat relativa de 3 possibles cursos d'acció quan la policia es presenta, no?, en el domicili de on s'ha denunciat per telèfon, perquè ha trucat algú, els veïns o qui sigui, que hi ha hagut un cas d'una agressió, sí? Per part típicament d'un home cap a una dona, sí? Llavors, 3 curs d'accions possibles. Arriba la policia, primer curs d'acció, mediació activa i consens sense res. Mediació activa vol dir que els separen, aconsellen que, bueno, que es prenguin amb calma, sí? Però no arresten a ningú. Ja està, i se'n va. Primer curs d'acció. Segon curs d'acció. Arriben, no pregunten res, identifiquen qui és l'agressor, l'agafen i l'allunyen del domicili familiar durant hores, sí? Però no l'arresten, l'impedeixen que torni. I el tercer curs d'acció és, tampoc diuen gran cosa, arriben i l'arresten. Se l'han durat uns quants dies arrestat. Sí? Qui penseu que és el millor curs d'acció en aquesta situació? A saber, no? Què sé jo? Doncs això justament va suscitar, no?, l'avaluació experimental de 3 coses que s'acostumaven a fer, però sense tenir molt clar en base a quin criteri s'utilitzava un curs d'acció o un altre. Llavors el que van fer als anys 80, recordeu, als anys 80 que no hi havia tauletes, ni iPads, ni històries, només hi havia papers. Sí? Llavors, l'experiment és molt divertit, s'ha explicat, després ho podeu baixar si voleu, és més bé. Els policies tenien uns cartipassos, no? Llavors hi havia tot de fulls, cadascun color en funció del curs d'acció que havien de seguir. Sí? I l'ordenació era bàsicament aleatòria. Llavors, quan arribaven al lugar de los hechos, no?, un tirava mà dels papers, sortia rosa, pum, arresta, pum, l'arrestaven. Sortia groc, no?, mediació activa i consens, groc,
I si sortia blau, allunyava l'agressor. Si el tractament era aleatoritzat, no? En funció de què es trobessin en cada cas, feien una cosa o l'altra. Sí? En total van aleatoritzar 300 casos durant un any. Tot això, l'elecció del cas també estava condicionat. No era en qualsevol situació, m'explicaré. No era en qualsevol situació d'agressió. Sí? Què vol dir? És que si arribava la policia i hi havia un tio amb una destral, no? Intentant esquarterar algú, la policia no treu un paper i diu, mediació activa, no? I consejo. Ah, mira, tu has pensat això que estàs fent? No. Directament van i intenten aplacar-lo, no? O sigui, llavors aquí, en aquest cas particular, l'experiment no operava. Sí? Només operava en aquelles situacions de violència de gènere en la qual la situació més o menys semblava que s'havia calmat, no? I que havia passat alguna cosa que podia, no? Establir aquests tres cursos d'acció que heu comentat. Sí? T'ho situes? Clar, això costa un temps acabar de dir prou mostra, oi? Doncs, durant un any, 300 casos i van analitzar el rol. Quins van ser els autos? Bueno, primer vam fer una entrevista basal, sí, en el moment, just després de que s'hagués produït l'agressió, no? Interessar-se per què havia passat prèviament en termes de violència, les característiques de la dona, del seu entorn, tot això en el moment previ a la intervenció. I després, durant 6 mesos, van seguir tant els registres policials, si hi havia o no reincidència per part d'aquell agressor en els mesos consecutius, però també van preguntar a les víctimes, amb el pas del temps, no? Si hi havia hagut noves agressions o com es sentia en termes de seguretat i de més. Sí? Van comparar aquests autònoms al llarg. I els resultats són aquests. Quan el curs d'acció era l'arrest, sí? La reincidència, segons els registres policials, al cap de 6 mesos, era del 10%. Quan el curs d'acció era el consell actiu, la reincidència era del 19%, i quan enviaven el sospitós a una altra banda durant unes hores, la taxa de reincidència era del 24% al cap de 6 mesos. O sigui, entre aquest tractament i aquest, la diferència era de 14 punts percentuals en termes d'agressió posterior. Sí? Hi ha alguns detalls més que no tinc temps de comentar. Quina va ser la influència d'aquest experiment? La influència d'aquest experiment va ser tal que en el cas de Minneapolis van canviar la legislació i el protocol d'actuació de la policia en casos d'aquesta violència de gènere. I la resta es va convertir en el default en totes les situacions. Sí? La resta de ciutats i el Departament de Justícia interessat per la resultat d'aquest experiment van veure, bé, mirem si en d'altres ciutats això també passaria, sí? I van replicar l'experiment en d'altres àmbits durant els 10 anys posteriors. Sí? I va ser interessant constatar que en algunes ciutats això no passava. I quin és el missatge aquí? L'avaluació experimental està molt bé per poder detectar quin és l'impacte de la teva intervenció en particular en un moment del temps concret i per una població determinada. Sí? Però les conclusions que n'extreus, en principi, només són vàlides si es rendeixen totes les condicions que acabo d'esmentar. Sí? El que va passar a Minneapolis automàticament no vol dir que si tu fas això mateix a Boston passi exactament el mateix. Sí? De fet, quan repliques l'experiment observes que això no passa. Sí? Recordeu que us he mostrat fa una estona en el cas de Scare Straight, aquell grafiquet? Allò és una replicació d'avaluacions experimentals, ara ja ho puc dir, d'aquest programa en diversos àmbits i en moments del temps diferents. Sí? Quina és la fotografia de conjunt en aquell cas? Que el programa Scare Straight no funciona. Perquè aplicat en moments del temps diferents, a col·lectius diferents, per part de professionals diferents, en ànims de contextos diferents, no funciona en cap cas. Llavors, si una cosa no funciona mai, és que probablement no funciona. Sí? Si alguna cosa funciona alguna vegada, no ho sé, si una cosa funciona sempre, bingo, no? Et farà segons amb la teva intervenció. Sí? Bueno, tenia un altre exemple preparat, però abans de comentar-lo breument, quina és la situació actual a Catalunya? De l'avaluació experimental criminològica? Cap. Zero. No hi ha cap avaluació experimental. De res. Ni aquí, ni a la resta d'Espanya.
Llavors, bueno, no direu que no hi ha possibilitats de negoci, no? Clar, si dieu, hosti, em dedico a la restauració, anem a obrir l'anèssim restaurant al barri, és més complicat. O l'anèssima perruqueria, per què la gent no obre tantes perruqueries? Us heu pensat? En un barri n'hi ha 200. En fi, però aquí, qui fa la responsabilitat? Ningú. Llavors, aquí hi ha un àmbit, o sigui, ho hem d'estudiar, no? Per què no n'hi ha? Aquesta pregunta és més difícil de respondre, o no tant. Què diria? Perquè tu facis una avaluació experimental, algú t'ha de demanar que la facis. Sí? I perquè algú t'ha de demanar que la facis, ara tenir interès en saber què? Si ha funcionat el que ha fet, no? I, malauradament, us haig de dir que no sempre la gent té interès en saber si les coses funcionen, no? És així. De vegades sí, de vegades no. O si tens interès en saber si les coses funcionen, potser t'interessa saber si les coses funcionen només si et diuen que les coses funcionen, ho seguiu? Llavors, per això, no cal fer una avaluació experimental, perquè no sempre dona que funciona. Sí? Per això hi ha altres maneres d'intentar vendre que una cosa està funcionant. Per exemple, posar una diapo, no? Si fóssiu l'amic Giuliani, no? Amb l'evolució dels crims a la ciutat de Nova York. Sí? Allò és l'impacte de la reforma. Aquestes alçades del matí hauríeu de dir no, no n'és. Sí? Però de vegades cola. O sigui, heu d'estar preparats per convèncer la gent que vulgui avaluar genuïnament l'impacte dels seus programes. La pressió segurament vindrà de fora, com tantes vegades, no? Però aquest moment jo crec que el viureu vosaltres com a criminòlegs. I si no podem fer experiments, què fem? I aquest tio què fa, no? Si no fa experiments, i és la manera d'avaluar l'impacte, és la manera de mirar què fa, doncs la resta de coses, recordeu la transparència, que hi havia altres coses a fer, sí? Tot això d'aquí, doncs això és el que fem avui en d'altres àmbits. Sí? I en l'àmbit de la criminologia he preparat un altre exemple, però ja el consultareu després si teniu accés als materials, que era una avaluació no experimental, sí? Del programa, del programa Operation Impact. Els Yankees tenen aquesta virtut, no?, de posar coses engrescadores després que fan, no? Operation Impact. I això ha de tirar segur, no? I això és un hotspot program, sí? El 2003-2004, un altre alcalde mític, Bloomberg, no?, decideix que no hi ha prou amb haver reduït els homicidis d'aquella manera, sinó encara més, tothom vol ser famós allà, no? Llavors, el que fa és inunda determinades zones de policia. Sí? I publica una notícia cap de poc temps que diu, i tradueixo directament, hem omplert tot, hem inundat de policia dels llocs més difícils i tal, i hem aconseguit que els crims disminueixin un 30% en només un any. Que fort, no? En un any per l'altre, 30% de disminució dels crims. Sí. I això ho hem fet gràcies a Operation Impact. No? Bueno. Quina és la manera de mirar això? Què faríeu vosaltres? Comparar què? Les zones hotspot, no? Sí? Amb d'altres zones similars que no fossin hotspot efectes de desplegament policial. Ho van fer en una avaluació no experimental, però molt ben feta, i descobreixen que només el 20% d'aquesta disminució és atribuïble genuïnament al programa. Sí? El 80% restant hagués passat en qualsevol cas als hotspots. Sí? Bueno. Podeu trobar els detalls a la presentació. I ara m'interrogo a mi mateix. No? M'he permès la llicència, si no us importa, de dir-me senyor Casal. No per res, sinó perquè la universitat té aquest estrany efecte, feia temps que no venia, de que la gent sempre té la mateixa edat. Ets tu, no? I el Sebastià, i el seu company, no? Els alumnes sempre eren, tenien 19 anys, quan feia classe, i jo cada cop era més vell, no? Ens ha passat exactament el mateix. I un dia algú em va dir, què té hora, senyor, aquí, no? I aquell dia em vaig ensorrar. Tenia 30 anys i tot va canviar. M'he permès posar-me, senyor Casado, tot això està molt bé, que és el que tu està pensant, no, senyor Casado? Però això que té a veure amb mi, no? Aquestes hores del matí i el meu futur. M'he permès, sense ser paternalista, que no m'agrada gens, aventurar el vostre futur com a avaluadors i criminòlegs. Sí? Però abans per ser criminòleg i dedicar-se a l'avaluació. Pugui-ho,
Poca gent fa Catalunya a Espanya. Ningú s'hi parla d'experiment. Això és un motiu econòmic essencial. Si aconseguim aixecar la demanda, l'oferta sou vosaltres. Llavors, ens forrareu. Sí? Motiu econòmic també legítim, que és vull lucrar amb l'avaluació d'experiment. Està bé. Per què ets més inquiets o més enllà dels diners? No? La revolució TIC, noves tecnologies, ofereix un món de possibilitats per a l'anàlisi inexplorades fins al moment, inèdites i fantàstiques. Sí? En concret, el Big Data, que us sonarà, no? Gran quantitat de dades, sí? De la mà, per exemple, en el cas de la criminologia, de la georreferenciació del crim, no? Ara sabrem on es cometen els delictes exactament, els experts on estan, què fan, treballen o no, prenen antidepressius o no els prenen, no? Tot això inundarà de dades els departaments de policia i el departament de justícia. Portarà un temps, és necessari perquè acabem el curs d'estudis una mica més si busqueu feina, sí? Però arribarà, arribarà. Els ordinadors ofereixen una capacitat infinita de càlcul. Sí? Els més viejos del lugar recorden quan es feien les regressions, sabeu què són? Sí? Una regressió lineal, són? Sí? Quan es feien amb papers trucadats a un ordinador. Sí? Ara, ho veus, fas clac, clac, no? Regress, tal, i ho fa. No? I ho fa amb milions de grans servidors. No? Si pots analitzar en temps real fluxes d'informació insospitats fins al moment. Una altra cosa interessantíssima, abans, no? Quan jo vaig començar a la universitat, un baixava a buscar les revistes a la biblioteca, no? I baixaves allà i hi havia un tio que em diu, quina voz, la buscava i te la donava, no? I ho miraves, no? I ara és un clic i un baixo un paper que ha escrit un tio de Harvard sobre criminologia fa una setmana. O miro un seminari que es fa en el context de la policia de Nova York sobre no sé què, ja està penjat, no? El treball en xarxa a nivell mundial multiplica infinitament les vostres possibilitats d'accedir a la frontera del coneixement i de la recerca en aquestes matèries. Una cosa que abans no passava, si tenies la mala sort de néixer aquí, sí? Així que aprofiteu, no? Més coses! Teniu la gran sort, la desgràcia, segons com es miri, que en criminologia funcionen poques coses. Però això vol dir que estan per descobrir les que funcionen, sí? O sigui que preneu com una oportunitat, si us dediqueu a això, potser us feu famosos perquè acabeu dissenyant una intervenció que demostreu que té un impacte tremendo, no? I passeu a la posteritat de la lluita contra el crim. O si us passeu a l'altra banda, no? De treure profit del crim, que és una opció legítima segons com es miri, no? I finalment, si no us he convençut en absolut i decidiu no dedicar-vos a l'anàlisi, sinó simplement ser criminòlegs i desenvolupar programes i intervencions de tot tipus, sí? Que també és possible. En aquest cas, i pensant sobretot en els vostres companys que sí que triguin l'anàlisi, diverses coses. Algú ja hi ha pensat abans, aquesta màxima es compleix sempre. No, atacarem la delinqüència juvenil amb aquest programa d'estimulació precoç, neuronal, no? Des de l'escola de sol. Algú ja ho ha comentat. Sí? Llavors, és molt important adonar-se'n que abans de posar-te a fer res i mobilitzar molts recursos, cal mirar què s'ha fet al món i què se sap sobre la intervenció d'aquest. Per exemple, si alguna vegada esteu tentats de crear un programa que porta els petits delinqüents a la presó perquè estiguin exposats, no? A l'experiència carcelària, pensant que això resolia el crim, no ho feu, perquè hi ha 30 anys d'evidència empírica que això no funciona, llavors descarteu. Sí? I si esteu en el gabinet d'algun conseller, i us diuen, he tingut una gran idea, fer això, i jo dic, no, no és una gran idea. Sí? I jo tenia el coratge de dir, bueno, no. És probable que us facin fora, però sereu més lliures i sobretot intel·lectualment honestos, la qual cosa no és poc, no? O sí, no ho sé. Heu de reconèixer si us trobeu i maneu una mica, molt o poc, no ho sé, que no sabeu si les coses funcionen. Aquí s'imposa una certa humilitat, no? No, he tingut una idea del programa, però no sé si funciona. I ho heu de reconèixer
i sobretot promoure la relació per descobrir si funciona o no i intentar millorar si és que no funciona. Un gran missatge pensant en mi i en els vostres companys que sí estic en l'anàlisi. Sense dades no hi ha avaluació. Sí? Llavors milloreu tots els sistemes d'informació que us caiguin a les mans. Sí? Seria el missatge per als que feu programes. I una última cosa, saber que un programa no funciona, que no funciona en absolut, és tant o més important que saber que ho fa. Sí? Perquè d'aquesta manera podràs intentar millorar-lo, sí? I aconseguir un impacte que és del que es tracta. Saber que una cosa no funciona és molt millor que no saber si funciona o no, que és el que passa actualment en moltes coses. I en aquest cas el que heu de buscar és un avaluador honest. Sí? És a dir, algú capaç de dir que una cosa no funciona, sense torturar les dades per dir que s'hi va. Això ja dependrà de la sort que tingui. Bueno, això era tot el que us volia explicar. He estat per xerrar molta estona, però m'he sentit còmode i potser vosaltres no tant. Si voleu, la idea és us puc proporcionar la presentació perquè t'afanegeu més coses que hi ha i també us animo a que visiteu la nostra web, on hi ha tots els recursos i informació variada sobre aquest tema. I si teniu Twitter, en aquest nou món del 2.0, i ens voleu seguir, us obrirem perquè ens paguen més diners a finals d'any si tenim més seguidors, no? No és broma. Però està bé, certament. Bueno, si voleu xerrar de qualsevol cosa o reflexions, que s'hagi ocupat. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies. Preguntes que tingueu... Jo voldria fer-te una pregunta d'una cosa que has dit, que no sé si ha quedat prou clara. Quan tu dius Catalunya no s'està fent res, ni Espanya tampoc, sembla que potser en un pròxim futur sí que s'acabin fent coses, però que serà per pressió externa. Què volies dir, que això seria per pressió externa? Sí, he estat una mica críptic a propòsit, però... La idea és, en l'àmbit, per exemple, que coneixo millor, que és el de les polítiques actives d'ocupació, hem treballat intensament amb el SOC, la pressió està provenint de la Unió Europea. En el sentit que durant molt de temps ha finançat programes ocupacionals variats, no? Fons europeus, i ara la idea és començar a pressionar els països per obtenir evidència sobre l'efectivitat i l'impacte real d'aquestes pressions. Llavors, arriba aquest moment en què els fluxos de finançament per aquests programes o polítiques començaran a estar condicionats a obtenir evidència sobre l'impacte real d'aquest programa. Llavors, imagino un cas similar s'ha produït en el cas de l'ajuda al tercer món, els programes de cooperació, les grans fundacions donants han començat a exigir resultats a les agències que operen en el territori, no, en programes diversos. De nou, l'avaluació ha pres un rol fonamental en aquest procés. I entenc que en la situació actual, no, de problemes pressupostaris greus, l'interès per saber si hi ha intervencions polítiques que funcionen millor o pitjor, és, clarament està incrementant-se. I externament, ja sigui des d'Europa o des d'altres llocs o des de la pròpia administració, no ho sé, crec que existiria un desenvolupament en aquest sentit important, vull pensar. I en l'àmbit de la tributació, potser també. De fet, estem començant a treballar ara amb el Departament de Justícia, però de manera molt incipient. Fins a sortir, potser, hi ha alguna cosa. Sí, bona tarda. Si voleu fer pregunta o algun aclariment, dubtes o curiositats que tingueu. Ningú té curiositat per saber per què el programa Scare Straight no solament no funcionava, sinó que era perniciós. Perquè això l'avaluació ho va detectar també. Penseu una cosa, que el David ho ha dit molt bé, moltes de les coses de la criminologia no funcionen. Moltes de les coses que us estem ensenyant aquí són errònies. Moltes. No és que siguin falses, no és que siguin falses, són errònies. I el programa que ens ha mostrat l'avaluació de l'Scare Straight és un exemple de molts altres que s'han fet. Què és el que no funcionava d'aquest programa? La hipòtesi de partida. La hipòtesi de partida era que si tu espantes una persona
li estàs creant un incentiu negatiu perquè actuï de manera delictiva. És a dir, i tots entenem que això sembla molt raonable. És a dir, si tu fas una avaluació de costos-beneficis de les teves actuacions i veus que el cost ha de ser molt elevat, llavors tu et reprimiràs de fer aquella actuació. Això sembla molt raonable, això us ho estem ensenyant aquí. Però has de tenir en compte que no és l'únic mecanisme que està funcionant en l'ésser humà. Llavors, què passava amb aquests xavals? Aquests xavals portaven a les presons, literalment els acollonien, heu vist com els que es fiassaven i sortien plorosos, allò, acollonits, no? De certa manera, de l'atmosfera que havien viscut i tal. Què passava després amb el xaval del barri que havia visitat allò? Que el que s'atrevia a delinquir era el més home, era el més xulo, era el que realment faria una demostració de valor, que era el que li donava prestigi entre els seus iguals. I llavors portar-los allà era un incentiu precisament perquè els xavals, quan volien demostrar que eren uns homes, el que feien era delinquir. Però jo tinc els nassos que no teniu vosaltres, perquè a mi, si no em porten la presó, que m'emportin, jo sóc un home. Llavors els havia convertit en un incentiu positiu perquè els xavals que estaven en situacions delicades i tal entressin en conductes violentes i tal. I per això al final el resultat final que sortia de les avaluacions era més aviat que l'efecte era més negatiu que no pas positiu i tal. Però situacions d'aquestes, programes avaluats d'aquesta manera i que després quan analitzes el mecanisme veus que el mecanisme hipotètic que funcionaria bé era erroni i que està creant més mal que no bé, això hi ha quantitat de situacions d'aquestes que estem trobant a la criminologia. No només a la criminologia, eh? És que la criminologia és, com ha dit el David, dels àmbits tret de la medicina en la que més està avançant en avaluació i per tant som més conscients dels nostres errors. Estem més conscients dels impactes negatius que estan tenint les nostres actuacions. No us explico res de totes les altres que n'hi avaluen gent, no? ni de l'educació ni d'altres àmbits i tal, no? Però que és un àmbit que heu de ser molt conscients de que és tard o d'hora, com diu el David, això aquí al nostre país s'anirà avaluant cada cop més i per tant ja, jo crec que hi ha aquí un filó a mig i llarg termini, però hi ha un filó que a més per responsabilitat i com deia també el David, una mica per ignorar intel·lectual, no? Si jo tinc una vocació i em crec aquest ofici, jo he de ser mínimament honest i per tant he d'intentar avaluar mínimament el que es fa o com a mínim col·laborar a que s'avaluï el que fa. Res més, només agrair al David, moltes gràcies. I després fer un apunt només, que amb independència del que us dediqueu en el futur, una cosa que l'avalua també, que per internet podeu accedir, és un munt de materials que tenen que veure sobre avaluació. Fan un munt de cursos sobre avaluació, sobre temes específics, ja més específics de l'avaluació, que poden assistir-hi graduats i no graduats. És a dir, està oberta a tothom, són cursos de curta durada en el temps, que tampoc demanen una dedicació, no són màsters ni coses d'aquestes, que bueno, que ajuden a la formació d'un mateix. Li volia fer una pregunta, però... Ah, sí, pregunta, clar, sí. En teniu vosaltres de preguntes? Per no acaparar avui des d'aquí, no? No, jo tenia la pregunta de veure amb el que acabes de dir i amb el que has explicat el d'aquí, no? Si és veritat, i no poso en dubte, que en l'àmbit de la criminologia, no? Dins de les ciències socials, o no, les polítiques públiques, és aquell que potser se sent més fèrtil per l'avaluació, no? Que està demanant més avaluació, o que està contractant més avaluació, no sé, o que està incorporant més des del primer moment, la manera que es puguin fer avaluacions experimentals o de base experimental. Per què et sembla que és en aquest terreny no usalda en el que això ha passat? Perquè jo m'imagino que no és casual, no? És a dir, segurament temes com la seguretat o temes com la reinserció són en si mateixos temes, no sé si més fàcilment avaluables o hi ha, no sé, més necessitat d'una altra cosa. Potser tenen les coses menys perfectes o al revés. No sé si no tenen una resposta, no sé si és més difícil la pregunta. Però no penso que sigui casual, no? No. Clarament, les coses són casuals. O almenys és que volem pensar la gent que ens dediquem a la recerca i a l'anàlisi, no? Jo en aquest cas, he de confessar que no és el meu àmbit de treball, com heu observat, però sí que a propòsit de la xerrada d'avui he llegit alguna cosa. I la meva impressió és que hi ha com tres grans factors. El primer és que
un biaix de selecció de la gent que es dedica a la criminologia. I també vull quedar-me com en la paròdia, però sí que és una ment punt detectivesca. La ment detectivesca, no, algú que es sent atret per la policia científica, en el fons li interessa saber per què les coses passen, qui ha fet no sé què, investigant. Sí, la feina substantiva de la criminologia té a veure amb la recerca. Això no passa en el cas d'un mestre. Un mestre, la seva feina, el que li agrada és l'educació, és ensenyar, no estudiar per què, si millora o no. Això és una cosa secundària en la seva feina. Però en el nucli de grec de la criminologia, em sembla a mi, està la idea de fer-se preguntes i mirar a respondre. I això és el motor de l'avaluació d'una manera. O sigui que la gent que arriba a aquest àmbit ja es fa aquesta pregunta. A part, jo crec que en d'altres països, segurament la formació criminològica es nodreix de gent que té formacions prèvies de caràcter científic, ja en molts casos, no? Així que potser amb metges, forenses, tota aquesta gent que alimenta, no? Aquesta gent té una formació científica en general molt sòlida. Llavors el trànsit cap a aquest tipus d'anàlisi és relativament senzill de fer metodològicament. També una altra cosa important, i no és menys tenible, és per implementar un experiment cal convèncer molta gent que allò s'ha de fer d'una determinada manera. I hi ha un gran avantatge en la policia i en la justícia, sobretot en la policia, que és que són cossos extremadament jeràrquics. Per no parlar de jutges i la gent de... Llavors, aquesta gent, si diu que s'ha de fer un experiment, l'experiment es fa. I va el gran cap del Departament de Policia, seu els homes aquests, recordeu, amb el 15 i el Jones, no? I el 76 i diu, demà comencem un experiment i demà es comença l'experiment. I ja està. Si apliques la mateixa lògica, sí, en els equips directius d'una altra organització, menys jeràrquica, i no vull pensar en ningú, les possibilitats que l'experiment fracassi són enormes. Sí, aquesta gent, quan vol fer un experiment, el fa. Molt important, crec, l'estructura jeràrquica de tot aquest món. Una altra cosa important, també. S'avaluen coses molt importants per a la comunitat i molt sensibles. Sí, una cosa, i no, jo tinc fills ara, i van a l'escola i tal, és molt important l'educació, si a PISA existim els 611 o 344 de matemàtiques, tot això està molt bé. Ja milloraran, ja plantaran una mica més tard. Però clar, els homicidis és una altra cosa. No? La ciutat de Nova York, l'equivalent a 600 homicidis anuals de Barcelona, no? La pressió, no? De la gent per fer coses i que tinguin un impacte real és enorme. Sí? Llavors, no n'hi ha prou amb fer coses i semblar que tenen impacte, sinó que cal documentar-ho adequadament. Com tota la gent d'aquest substrat es dedica a aquestes coses, la manera, la resposta natural a preguntes de estem sent exitosos en la lluita contra el crim s'alimenta d'aquest tipus de recent, perquè s'ho prenen seriosament. I després una altra última cosa també important. L'outcome, allò contra el que vols avaluar els teus programes, és relativament senzill de definir. Més o menys. És a dir, el com clàssic és el recidivisme, és a dir, si hi ha reincidència o no en la comissió de delictes, és un àutom molt clar, molt nítid. Tothom hi està d'acord. Què és l'important? Home, que la gent no cometi més crims quan surt de la presó, no? Perquè s'ha reinsertat laboralment, està clar, no hi ha discussió. Quan discutem sobre quin és l'àutom del sistema educatiu, jo he assistit a algunes reunions per intentar fer algunes avaluacions en l'àmbit educatiu, i a la tercera hora de reunió, no? No és la cohesió social, no és el sentiment de pertinença, no és el... Què és? Què? Saps? O sigui, la discussió sobre l'outcom en si de la intervenció fa molt feixuc. I a més la gent, quan acabes de tenir dos o tres outcoms, llavors hi ha la idea de com mesures el maleït outcom. No, farem servir una escala motivacional que és Sparsky, no? No, però hi ha una que és millor, que és la... Al final de la residència, passar el temps, si el títol de l'aquí o no, jo vull pagar-te mañana gloria, saps? Implementar molt fàcilment. I la comissió de delictes, no diguem, no? Els hotspots, un registre de si hi ha delictes o no n'hi ha, relativament senzill de fertilitzar. Crec que tot això fertilitza com a un terreny que la relació és. O sigui que teniu molta sort de dedicar-vos a això i no a una altra cosa, si més no, per guanyar-vos la vida com a analistes.
Molt bé, doncs si no teniu cap pregunta, ho deixem estar aquí i moltes gràcies a tots.